En aquest cas, volíem, una de les línies de la campanya electoral és el tema de la neteja. Sabeu que durant la legislatura hem anat dient moltes coses i moltes propostes relacionades en neteja, tant en el pleno com en notes de premsa, i volíem aprofitar un poc la campanya per concretar-les, no? Vull dir, perquè tot el que hem proposat no s'ha fet absolutament res en la legislatura. De fet, moltes voltes inclús en els plenos ens han dit que no i que no era viable, però nosaltres seguim insistint en que és un model o una proposta interessant. Jo crec que de tots és sabut que la ciutat està bruta. Ahir teníem reunió amb gent de turisme i ens diuen que les queixes dels turistes de fora d'Alcoi, una d'elles és fonamentalment la brutesa de la ciutat. També és veritat que ara mateixa ha canviat un poc, perquè les brigades de les escoles tallers i dels tallers d'empleo s'han dedicat a netejar, però clar, és una cosa jo crec que molt electoral, perquè parega que els carrers ara estan més nets, i després està llevant-se-li la responsabilitat a l'empresa, que és la responsable de netejar els carrers. L'Ajuntament no té el per què contratar a ningú més per netejar carrers, perquè per això ja estan pagant-se molts diners. Sabeu que el model que tenim de recollida de brossa i de neteja viària és de fa 15 anys. Va néixer malament perquè es va començar a fer, es va fer un contracte sense tindre en compte el reciclatge, i a partir d'ahir va haver d'anar modificant-se el contracte en tots els greuges que això ha suposat. Si a més això li afegim que du pràcticament 3 anys caducat, i jo crec que ja tocava que el contracte isquera, al final l'Ajuntament d'Alcoi s'ha convertit en un esclau de les multinacionals, i jo crec que les concessionàries és al revés. Les concessionàries estan al servei de ciutadans, en aquest cas per mantenir la ciutat neta, però hem tingut experiències tant en això com en el tema de l'autobús, que sembla que un contracte és més important de lo que sembla. I per què és tan important el contracte de la neteja viària i de la recollida de la brossa per mantenir la ciutat neta? Perquè és que són els responsables. Vull dir, ara mateixa estem parlant que s'enduen, en el pressupost de 2012, ho he dit moltes voltes, el 18% del total del pressupost, del total, que si li llevem els diners del pressupost que se'n van en salaris de funcionaris, estem parlant que és el 35% del pressupost disponible. Eixe 35%, que són més de 7 milions d'euros, se'n va en neteges. I 7 milions d'euros en neteges i la ciutat està bruta, doncs algo no funciona, no? Per això nosaltres proposem algunes coses, i de fet sabeu que fa un parell de mesos, així a presses i correres, ens va passar un borrador d'un possible contracte de recollida de brossa per a que fèrem aportacions. Nosaltres vam fer aportacions, s'han tingut en compte molt poquetes de les aportacions que fèiem, però a més era inviable que isquera. Era un contracte que estava molt en bolquers, no estava valorat econòmicament, no concretava què passava en la neteja viària, per exemple. Vull dir que es notava que el govern no té clar quina era l'opció que volia per això, i de fet el contracte no vaig dir, i en l'últim ple no vaig preguntar, i vaig dir, escolteu, com està això? I es va quedar en no res, no? Per a nosaltres un bon contracte implicaria un Alcoi més net, i hem fet una campanyeta que és aixina, que és Alcoi més net, perquè entenem que la modificació o la millora del model de recollida de brossa, la separació de neteja viària de recollida de brossa, i algunes, ara us explicaré un poc les claus, ajudaran a que Alcoi estigui més net. Jo crec que després de tindre un model de fa més de 15 anys, no podem repetir ara el model que teníem, i la proposta que n'hi havia damunt de la taula no era repetir, era fer-ho exactament igual que el que teníem. I repetir aquest model implica, altra volta, caure en multinacionals, perquè és un model que només poden assumir multinacionals, perquè estem parlant d'un capital molt important, per tant acabes convertint-te altra volta esclau de les multinacionals, i en el mateix tipus de recollida de brossa. Per això jo crec que l'Ajuntament d'Alcoi ha de fer lo possible per no ser esclau de les concessionàries com ho és ara,
estem en un moment històric perquè el contracte s'ha acabat i aquests contractes que duren tants anys, quan s'acaben han de sonar les campanes per poder fer alguna cosa nova i millorar, i jo crec que hem de prendre exemple de les ciutats més netes. No hem de seguir models que tenim ara, vull dir, hem de prendre exemple de ciutats més netes. Les coses que nosaltres proposem, si n'ha de simplificar és perquè n'hi ha detallets, no? Però les coses que proposem, el primer que proposem és un contracte més curt. Sempre es diu que hi ha que amortitzar els camions, però la Sindicatura de Comptes i la Junta Estatal de Contractació està recomanant actualment a tots els ajuntaments i a les mancomunitats que els contractes de recollida de brossa, indistintament que n'hi hagi camions o no, siguin de 4 anys màxim, 4 més 2 de pròrroga, perquè no és una concessió. Vull dir, anem a veure, l'Ajuntament li paga tots els mesos una factura a l'empresa per la faena que fa. La concessió implica el riesgo i ventura, vull dir, és l'explotació d'un servei i segons els clients que té, posem l'exemple de l'autobús, encara que l'Ajuntament d'Alcoi tampoc és l'exemple més adequat, però en una concessió, segons les ventes que tu tens, l'empresa arrisca. La brossa no és aixina, ni així en Alcoi ni en cap lloc, vull dir que a les empreses concessionàries se'ls paga una factura per als serveis que presten. Per tant, això implica que es pot fer un contracte més curt. Què guanyem en un contracte més curt? Doncs lògicament que l'empresa farà perquè estigui tot més net. Perquè la pròrroga, per exemple, l'Ajuntament té la potestat de fer-la o no. Si a l'Ajuntament no li agrada com està fent-se el servei, lògicament no prorrogarà el servei, ja procurarà a l'empresa que la cosa funcioni millor. I a part de que, per altra banda, per suposat, aconseguim que l'Ajuntament no sigui esclau durant 20 anys de la mateixa empresa. L'altra cosa que ja em proposava en plenari és separar les dues coses, és separar recollida de brossa de neteja viària, perquè entenem que això afavoreix, i va un poc en la línia de les coses del bé comú que proposem des de Compromís, això afavoreix que empreses que no siguin multinacionals puguen optar. És evident que el tema dels camions, encara que si canviem el model de contracte, això ja és una altra manera de funcionar, però és evident que el tema dels camions ha de ser una empresa potent que pugui comprar-los, però la neteja viària no necessita penes inversions. Doncs, com no necessita penes inversions, podria optar qualsevol tipus d'empresa per a això. Jo crec que la proximitat també ajuda a això. La neteja viària, a més, si es separa, podria fer-se contractes de 2 anys, en la mateixa conseqüència, vull dir que a l'empresa, si vol prorrogar 2 anys més aquest contracte, li interessa que l'Ajuntament estigui content i que la ciutadania estigui contenta en la neteja per poder prorrogar el contracte. Un altre punt que per nosaltres és fonamental és el tema del control i de la fiscalització del servei. Com veu, són 4 punts pràcticament. El control, perquè estar al control és relatiu. Jo recordo que vam demanar fa 3 mesos els partes dels camions que havien depositat la brossa en l'abocador de Xixona i no els hem tingut mai. I no sé si els tindrem mai, perquè no sé ni si existeixen, però nosaltres volíem saber els partes per saber les tones que hi havia, i aquests partes els té que tindre l'empresa i l'empresa els ha de donar a l'Ajuntament per justificar que ha prestat el servei. No els hem tingut mai, el govern mai ens els ha donat i ja comencem a dubtar que existisquen. Aquest control, i en la línia del que fem les coses de Compromís, jo crec que ha de ser transparent total. I de fet en la nostra proposta que vam fer a l'esborrany que anava corrent per ahir era que aquest control fora ciutadà. Com es fa un control ciutadà? Doncs està fent-se en molts llocs. Els camions han de tindre els localitzadors GPS, el ciutadà té que poder accedir via internet a on està cada camió i quin recorregut ha fet, el ciutadà ha de saber si han netejat o no els contenidors de davant de sa casa. Vull dir, tot això ha de ser totalment transparent. Totalment transparent per aconseguir que siga la gent qui fiscalitza això. Si a això li afegeixes uns indicadors, doncs molt millor, perquè la gent no es queixarà sense motiu de és que el contenidor de davant de ma casa fa olor. Vull dir, és que sabrà si s'ha netejat i quan s'ha netejat. I per nosaltres això és fonamental. I el quart punt és obrir
l'espectre a nous models de recollida de brossa. Per això hem fet uns vídeos que ara vos ensenyaré perquè siga gràfic, perquè a voltes no s'acaba de veure i quines avantatges tindria. S'ha tancat molt així el tema de la recollida en la càrrega lateral. La càrrega lateral cada volta està més en desús en les ciutats més netes. De fet, les ciutats més netes de l'estat espanyol no tenen càrrega lateral, perquè implica tindre els contenidors tot el dia en el carrer, i això no és net. O sigui, tindre brossa tots els dies en el carrer no és una cosa que de per si siga neta. Nosaltres, de fet, la proposta que fem nosaltres per a les Borranyes, sense definir models, hem mirat models pròxims, en Carcaixent hi ha un model que ens va agradar, que ara veureu que estem parlant de contenidors més xicotets que es posen a les 7 de la vesprà en la ciutat i s'arrepleguen després a l'hora habitual de replegar la brossa. I s'arreplega el contenidor. No n'hi ha contenidors durant el dia en el carrer, guanyem en que el carrer està més net, guanyem en civisme de la gent que sap que ha de baixar l'hora a aquesta hora perquè si no no pot depositar-la, i guanyem una cosa fonamental, i és que canviem els diners que es gasten en camions que pareixen naus espacials, que són els d'ara, no sé si n'heu vist alguna, però si teniu oportunitat sembla que estigués pujant en l'Apolo. Canviem el que valen aquests diners per operaris. Pensem que és millor contractar a persones que puguen fer aquesta gestió de posar i llevar els contenidors que no gastar-se diners en camions en un únic operari. Això és un poc les 4 línies bàsiques que nosaltres posem damunt la taula per tal d'aconseguir això.